Nosaltres el que hem fet fa mes i mig aproximadament va haver una jornada on vam explicar tots els projectes innovadors que estan relacionats amb la transició energètica. Aquest era un, i amb això volem dir que ja hi han hagut a l'ordre de 15-20 ajuntaments de la província de Barcelona que han pogut conèixer aquest projecte, però crec que encara hem de fer més feina i crec que hem d'explicar a més municipis, i també volia això introduir el factor i que nosaltres ho puguem parlar amb l'àrea d'educació de la Diputació de Barcelona perquè ells siguin coneixedors d'aquest projecte i també el puguin explicar i exposar a centres formatius, perquè, insisteixo, crec que és un projecte que aglutina tants valors que qualsevol centre educatiu podria adoptar-lo, podria replicar-lo, perquè, insisteixo, és un dels... No hi ha molts que hagin sigut innovadors en aquest sentit, perquè posar plaques fotovoltaiques, per sort, ja no és innovar, sinó ja és anar a acorde amb la indústria energètica com està actualment, no? Però aquest, insisteixo, té elements innovadors i pensem que molts centres formatius s'interessaran pel mateix. De fet, jo soc regidor de l'Ajuntament de Mataró i m'he interessat personalment per veure si ho podem implantar en alguna escola de la ciutat de Mataró.